Evidentment, el món de l'economia el que necessita és visibilitat i és tranquil·litat. Per tant, evidentment no és una bona notícia que sigui un 15%, seria una bona notícia si això és ja les noves regles del joc sabudes i conegudes. Ens hem d'adaptar a aquest 15%, assumir i buscar altres alternatives, però com a mínim no és això de que cada 15 dies podies passar de 200 a 30, a 15, a 10, a 20 i no sabies exactament on estaves. No? I això ens passava a nosaltres, però també a altres mercats de referència. L'impacte no només és amb els Estats Units, el 15% d'arancel dels Estats Units, sinó tota la guerra comercial que ha impregnat l'administració Trump arreu del món fa que hi hagi una sèrie d'inseguretats jurídiques i d'inestabilitat que fa que altres mercats també tinguin una certa crisi de consum i per tant no només afecta les exportacions als Estats Units, afecta les exportacions també a altres mercats. No ho tenim avaluat encara perquè això és una cosa una mica més lenta, però pensem que és més una desestructuració del model econòmic internacional que no pas una falta de demanda. No? Per tant, això, durant els propers mesos hem de treballar per recuperar-ho. Jo sóc d'aquestes persones que sempre intento mirar lo positiu, no? El positiu en aquest cas és, bueno, el xampany francès pues és un producte que té una base de venda, un mix de venda més alt, per tant, aquest 15% serà, posarà aquest preu més alt al mercat, el PVP pujarà, sens dubte, i en el cas nostre, doncs aquí se'ns obre una oportunitat en aquest camí entremig del xampany, que és un mètode tradicional, com és el cava, doncs que tindrem aquesta puja, però una mica en valor absolut més baixa, i això pot ser que davant del xampany francès això ens dongui un potencial més gran de venda. No? Vam tenir-la molt forta al principi, al mes d'abril, quan es bellugava la possibilitat dels arancels, no? D'aquells increments tan bèsties. Vam tenir un cert peron perquè tots els importadors tenien por, i ara no, jo penso que ja hem entrat amb l'importador, nosaltres ja hem pactat amb els nostres distribuïdors i importadors doncs, bueno, l'esforç que fa l'elaborador per una banda, un petit esforç que farà l'importador i un altre petit esforç que ha de fer el consumidor. No? I llavors, bueno, una mica entre tots ens ho hem repartit, hem assumit aquest cost que tindrem de més i bueno, mirem-ho com aquesta oportunitat que et comentava. No? El que podem, com et deia abans, el nostre sector és un sector conservador, depenem molt de la viticultura, depenem dels nostres pagesos i de la criança, per tant, tenir alguna cosa ja concret ens ajuda a planificar millor el nostre futur.